Què tal, Nintenhypers? Un cop més, benvinguts, benvingudes a la darrera entrega de Metroid, de la saga principal de Metroid, aquesta saga en scroll lateral que ja sabeu que és Metroidvania. La darrera fins a dia d'avui, abans de Metroid va ser Metroid Fusions, o Fusions, o com vulgueu dir-li, vale? Que és aquest pedazo de Juarraco, no? Que va sortir... No me'n recordo exactament quin any va ser. Us podria dir que va ser... 2002. Bueno, és un juegarraco com la copa d'un pino, val? Per Game Boy Advance. Aquest cop anava un altre cop més a la consola de butxaca, a la consola portàtil, i ens portava a un cop més... Sí, un cop més, sí. El planeta Cebes retransmitia una senyal... Bueno, no retransmitia cap senyal, de fet. No hi havia cap senyal i per això Samus Aran torna al planeta Cebes, al planeta SR388. No me'n recordo mai, crec que és aquest número i si no, pues és el que hi ha. I quan va cap allà es dona compte que hi ha un clon del que sembla ser ella, no? Que la infecta amb el virus X. I no estem parlant de Resident Evil o Biohazard, val? Sinó que estem parlant de Samus, de Metroid. Haurem de perseguir aquest Metroid, que ens recordarà pues, aquells moments de Prince of Persia en el qual anàvem rere l'ombra, no? I serà un tira i afluixa fins que al final donguem amb ell. No us donaré més pistes, la veritat és que és un bon Metroid. Jo crec que potser seria dels més complicadets. Es veu super bé i van reutilitzar aquests sprites per fer el Oderem. El Oderem? No, com es deia? El Zero Mission, ara em surt. Van fer la segona tirada del Zero Mission amb els sprites d'aquest, una mica alterats, però bueno, això vol dir que era un bon joc, era molt bon, era molt ferm i que va funcionar molt bé. Si no l'heu jugat com els altres, es podeu trobar a 20.000 plataformes, Nintendo 3DS, ara mateix no està el Switch Online, ho sento, segurament està a la botiga de Wii U i segurament també estigui a la botiga de Wii, que clar, avui en dia ja no funciona. Però si el teniu comprat, el podeu descarregar i si no, ja sabeu que podeu tirar d'emulador i podeu jugar-lo per allà. Fins aquí la darrera entrega per entrar a Metroid Dread, aquest Metroid 5, aquest Metroid d'escroll lateral. Us recomano que seguiu a Nintenhype per les diverses xarxes, així com també per YouTube o Twitch, on estareu al loro i veureu coses tan boniques i tan maques com la meva cara en aquests vídeos. No molt més a dir, pau i amor, ens veiem properament i adeu!